Fa una setmana que es va reprendre l'activitat judicial de la Ciutat de la Justícia. La crisi de la Covid-19 ha suposat canvis i un dels més significatius són els judicis telemàtics. Alguns dels declarants ho fan per videoconferència, però també hi ha policies o metges forenses. És una manera de limitar així la presència física, però també d'agilitzar els tràmits jurídics en un moment on hi ha 75.000 judicis que estan pendents per la Covid-19. Distància de 2 metres, micròfons amb bossa de plàstic o aforament limitat a la sala de vistes. Són algunes de les mesures que ha pres la justícia per afrontar l'etapa post-Covid, però possiblement és aquesta la més cridanera, els judicis telemàtics. En aquest cas, els advocats declaren via videoconferència una audiència prèvia que se celebra a la Ciutat de la Justícia de l'Hospitalet. És una manera de limitar la presència física als jutjats a causa del coronavirus, però també s'aconsegueix facilitar algunes declaracions. Está funcionando muy bien en los internamientos psiquiátricos porque nos evita de ir a los centros hospitalarios en las medidas urgentes de internamiento. Y en las salas también está, también en tema de detenidos con comisaría también está funcionando para evitar que es traslados del detenido a la sede judicial. Durant la pandèmia s'han fet més de 1.400 actuacions judicials per videotrucada a Catalunya, però segons responsables del Departament de Justícia, les declaracions telemàtiques han arribat per quedar-s'hi. Mossos d'Esquadra, policies locals i metges forenses podran intervenir per videoconferència en judicis. No tot serà a través de la pantalla i en alguns casos serà necessària la presència física per garantir els drets, per exemple, dels encausats. Amb molta lògica, en base en aquesta protecció de drets i garantia de respecte als drets individuals i fonamentals, requerirà estar en visió del propi tribunal o propi magistrada, però altres professionals que intervenen podran estar, diguem, a distància, com eren metges forenses a l'hora de ratificar-se en un informe forense. A més d'augmentar les mesures higièniques als jutjats, la crisi de la Covid-19 també ha comportat a la justícia una major càrrega de treball. N'hi ha 75.000 judicis pendents a Catalunya i s'espera una entrada massiva de casos amb els ERTOs, acomiadaments i denúncies vinculades amb la crisi econòmica del coronavirus. Justícia aposta per potenciar la mediació per evitar anar a judici i és que alguns jutjats tenen causes programades ja per al 2021.